Tot seguit, la Laia Isern, professora d'informàtica, lliurarà els diplomes del concurs de programació de Reus als alumnes participants. Demanem que pugin a l'escenari la Laia Isern, l'Eudald Rosell, en Julià Soler i en Joan Carles Cairó. Doncs aquest mes de març aquests 3 alumnes van participar en un concurs de programació. Aquest any malauradament no es van classificar, però l'any passat van fer un molt bon paper ells mateixos i van aconseguir anar a Madrid. És per això que els hi volem fer aquest reconeixement. S'ha parat. Baja bateria. Tenia el text aquí, però... vale, aquí. Estic molt nerviós, ho sento. Joder. Bueno, nosaltres... Petit representant surto jo de SMX, a segon. Bueno, com heu pogut veure, ha sortit l'Artur. Ha fet un gran treball. Hem fet el treball junts i ha sigut... Bueno, ja m'enteneu, no? Vale, a veure, us diré unes quantes paraules, perquè tingueu una idea de què és això, del nostre curs, cicle de SMX. Bueno, si no... Vols estar quiet? No, res. A veure, només us volia dir les inicials SMX només vol dir Sistemes Microinformàtics de Xarxa, perquè enteneu de què va la cosa, vale? Vale, va, començo el text ràpid, que hi ha altra gent que vol passar. Bona tarda a tothom. Hola, bona tarda a tothom, vale? Us parlo en representació de tots els alumnes de segon d'informàtica. Avui celebrem, doncs, que hem acabat el cicle de grau mitjà. Sembla mentida que el temps hagi passat tant de pressa. Ja fa 2 anys... Ja fa 2 anys doncs, que vam acabar l'ESO i vam tindre doncs, que decidir una de les coses més sèries, no? Què faríem la resta de les nostres vides? Alguns doncs, han escollit anar a fer batxillerat, com hem pogut veure altres, doncs, i doncs, alguns s'han quedat doncs, en l'intent i altres hem decidit doncs, fer un cicle. Un cop aquí doncs, ens hem trobat tots d'éssers estranys, podríem dir la paraula incògnit friqui, diguem-ne, bueno, tots ho som, no suposo, no ho sé, d'algú. Bateria baja. A veure, un cop aquí, doncs, sí, això, no? Els quals, doncs, no ens coneixíem de res i, bueno, doncs, per a tots teníem una cosa en comú, no? La passió per la informàtica, no? Treballar amb un PC, computadora. Vale? Al pas d'aquests 2 anys hem deixat gent pel camí que hem anat decidint que han decidit estudiar alguna cosa diferent o alguns altres hem decidit rascar-se-la, que aquí està apuntat així, però jo diria així, vale? Bueno, ja m'enteneu, cony. A veure... podem dir que han estat 2 anys intensos, per nosaltres, respecte al batxillerat ja és una altra cosa, que col·legues ja m'han explicat el que és i, és igual. Sí, que hem viscut, no? Doncs moments... hem viscut també moments dolents, que han pogut ser, Han pogut ser? Joder. Per una altra part, ens podem queixar dels... No ens podem queixar dels professors, que això és l'única cosa que, a veure, no... És evident, cony. Ja que sempre ens han donat suport, ens han aconsellat en tot tipus de coses. Per moltes baralles que hem tingut amb ells, discussions, clar, problemes, no? Això ja està clar.
Sabem doncs, que és pel nostre bé, ja que volen la millor part de nosaltres i pel nostre futur, sobretot. Doncs bé, esperem que cadascú de nosaltres doncs, tingui un futur excel·lent, amb moltes expectatives i somnis per complir. Amb il·lusió, vale? O sigui que seria això i ja està. Demanaríem que pugessin els alumnes de segon grau de mitjà. Segon de SMI, sisplau. Aquesta setmana a l'IMS ja no cal, no tocar. Cara, aquest es conec a tots, joder. Els nostres amics? Bueno, n'hi ha un. Vaja, ja menjant. I don't wanna be let me down. Diu que sí. No. Bueno, que canto bé, vale? És broma. Mira bé, en Ricard. Que loco. Que loco. Grau superior, sisplau. Les cames. I ara fem entrevista, no vaig fer gaire. Veus com ell? No, no va, crec que va. Bueno, no sé. Però es gradua. Ni idea. No, ell va en una altra classe, crec. Ell va en una altra classe. Tabac. Tabac. Es queden aquí. Hola, què fa? No puc dir jo. No guai o què fa? Nosaltres ja hem de pena què passa. Em hauria de dir, de pena, què fa? De pena que fu. Ens posem de pena que fu? Sí. Bueno, Ai, mai. bona tarda a tothom. Nosaltres som el grup misteriós, que s'ha vist un PowerPoint i no ha sortit ningú a parlar. Som el cicle informatiu de grau superior de DAM, desenvolupament d'aplicacions multimèdia, i en el PowerPoint heu vist un resum de totes les activitats que hem fet nosaltres durant aquest últim any. La gran majoria de mòduls de síntesi i la resta pràctiques de diferents assignatures. Bueno, nosaltres només volíem donar les gràcies en aquest centre, que ens ha acollit molt bé, de veritat. Molts venim de grau mig, alguns s'han incorporat a grau superior, i un cop hem acabat els estudis finals, ja no podem decidir universitat o món laboral, em sembla que parlo en nom de tota la classe si dic que estem molt satisfets amb els continguts que hem après, amb la qualitat dels professors que té aquest centre, que n'hi ha de molt bons, i no només en informàtica, ja ho hem vist amb Miquel Borrell, sinó que en informàtica tenim la Laia, en Quim, l'Àlex i un etcètera llarg, que són professors que, per qui estigui interessat en la informàtica i tingui ganes d'animar-se, doncs nosaltres animem a tots els alumnes que s'hi vulguin apuntar, perquè realment és una experiència molt positiva. I, bueno, dit això, una de les coses que podríem fer també és en agraïment a la nostra tutora, la Laia, que és el primer any que fa de tutora i que, bueno, en resum tota la classe està molt i molt satisfet, doncs tenim un petit obsequi per ella. S'aplaudeix. Moltes gràcies, Laia. Bueno, moltes gràcies. Suposo que ja veieu que he sigut una afortunada amb tots aquests homes, que està molt bé realment, com a professora han après molt, i jo, amb la meva experiència nova, però
realment m'han fet sentir molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Ens sortirà un cop boníssim. Vols que tornava? Uau, te flipes. Ara demanaríem que pugessin els alumnes de segon de batxillerat, sisplau. Molt bé. Això és molt perillós. Que sí.